Bueno, siguiente asunto, propuesta del Grupo Municipal Socialista instan a la Generalitat a solicitar mayores ayudas para la agricultura valenciana. Bé, el regidor de Medi Ambient, si es fa un resum. Bueno, a finals del 2013 la Unió Europea va escometre la reforma de la PAC, la Política Agrària Comú, i ens va destinar una quantitat de diners que ens va tocar a cada nació. En concret, a Espanya li van tocar 312.000 milions d'euros. El repartiment dels 37.000 milions d'euros en matèria de pagaments directes i 42.000 milions d'euros. 37.000. Més 8.053 de pagaments directes. Entre d'aquests fons que el govern central tenia que repartir entre les comunitats autònomes, el passat 21 de gener es va fer el repartiment. La Comunitat Valenciana, a través dels fons del FEDER, establert per 8.053 milions d'euros, a la Comunitat Valenciana solament li van tocar 204 milions d'euros. Un 2,5 per davall de comunitats molt més xicotetes que la nostra i en tant pes específic en el tema agrícola com pot ser la Comunitat Valenciana, com és per el cas de Múrcia. Tot això resulta que l'executiu central donarà per a aquest període un màxim a la Comunitat Valenciana de 42 milions d'euros, xifra que contrasta clarament amb el que es va donar per a l'anterior període, que eren 210 milions d'euros. Finalment va ser una aportació que va ser el que va comprometre el govern socialista pel període del 2007 al 2013. En aquest període del 2014 al 2020 és quasi un 80% menys el que recibirà de les inversions que ha de fer l'Estat espanyol, un 80% menys inferior a el que li va correspondre en l'anterior període. Per tot això, la majoria de les petites explotacions o agricultors valencians es veuran compromesos en moltes de les explotacions que tenen. Per tot això, el grup municipal socialista presenta la seva consideració a l'aprovació del ple les següents acords. Denunciar la discriminació partida per la Comunitat Valenciana en l'assignació de recursos per al desenvolupament rural per al període 2014-2020 i instar al Consell de la Generalitat per a que reclami al govern de l'Estat l'aportació per al període 2014-2020 almenys els mateixos fons per al desenvolupament rural que va aportar l'anterior govern per al període de programació de la PAC del 2007 al 2013, és a dir, un import no inferior a 210 milions d'euros. Per a aquest període, com us ha dit antes, són 42 milions soles. Sí, home. Diste-lo. No, jo tinc que sí. Jo també ho tinc que sí. I del conseller. Jo també tinc que sí. Doncs tindrem més informació. Sí. La nova PAC. Del 14 al 20. Ahora tú mismo. En la moción que ustedes presentan, así como los datos que ustedes aportan en su moción, son de 210 millones para el periodo 2007-2013, en el anterior gobierno. Ahora bien, hay que tener en cuenta que a pesar de los acuerdos en reducción de los presupuestos comunitarios que ustedes manifiestan en el segundo párrafo de la moción, la agricultura valenciana recibirá más de 200 millones al año para el próximo periodo 14-20. Más de 200. Lo que es lo mismo que en el anterior acuerdo, más o menos. Más o menos. Ah, no se me olvidaba. Tenemos que tener en cuenta, y ustedes no lo manifiestan en el escrito, y no lo dicen, es que ahora hay más naciones para repartir los presupuestos estos comunitarios que se han hecho, y menos dinero. ¿Se les ha olvidado este dato? Más naciones y menos dinero. Pero más de 200 millones de euros para el 14-20. En conclusión, hay más naciones y menos dinero para repartir. Seamos un poco congruentes en las demandas. Pero, ante lo anteriormente expuesto,
Y como no puede ser de otra forma, todo ello que beneficie y redunde en una mejora y mayores ayudas a los agricultores valencianos, la vamos a apoyar, que se pida más dinero. Vamos a apoyar la moción. Pero los datos no son correctos porque yo tengo aquí del conseller, no del periódico ni nadie, del conseller. Seguirá recibiendo más de 200 millones de euros al año para el próximo periodo, 14-20. ¿És correcte que Múrcia recibirà més diners que nosaltres? També Andalusia recibirà més diners. Som més que, és la comunitat valenciana major que la que Múrcia. Però, va, ja. A veure, per una volta he d'estar d'acord en els dos. En el PP i en el PSOE. Perquè cadascú parla del que li interessa, també una altra vegada. El PSOE parla d'una part dels fons, tampoc parla d'anteriorment, i el PP es defend pues de la manera que es pot defendre també, de que hi ha més diners, s'han aconseguit més diners que es van aconseguir en el període anterior, havent menys diners per Europa, dic per Europa. Ara vos diré dades concretes. A veure, és veritat que anem a rebre més diners que rebiem, és veritat, i les dades que posen a la moció són totalment correctes. Estem parlant només de les ajudes a desenvolupament rural. Hi ha una altra part, que és la més gran, que són els pagaments directes. Si sumem els dos, al final els llauradors valencians no perdran un 80% menys, perquè és en una part, perdran un 12%, d'acord? Si sumem les dos. Però els problemes són altres. Els problemes són que, per exemple, el País Valencià sempre està maltractat per la PAC. Ara i anteriorment. Anteriorment, per exemple, en el 2007, es van aconseguir 1.300 milions menys d'euros que en l'anterior, que en l'anterior període. O sigui, que haurien d'haver baixat totes les comunitats el que cobraven. No? Doncs, per exemple, la comunitat andalusa, Extremadura, Castella-La Mancha, en comptes de baixar, van pujar bona part. Fins i tot Andalusia va pujar 533 milions d'euros, un 9% menys. Encara que va baixar 1.300 milions d'euros, el que vam rebre d'Europa, per exemple, va pujar. Sabeu quan vam baixar nosaltres? 272 milions d'euros, un 60%. D'acord? Per tant, ja fa temps que anem baixant. Però és que el País Valencià, com calla, paga i calla, doncs continuem així. Mireu, a banda de tot això, el problema és un altre. I això sí que és cosa del Partit Popular, que és qui ha fet este repartiment. El problema, segons els llauradors, i sobretot els llauradors valencians, que són pràcticament el 90% els que són petits llauradors, els que abans de les ajudes es descomptava un 10%, es descomptava un 10% als que més percebien. I aquest 10% els donava per a desenvolupament rural, als que menys tenen, que eren la majoria, eren aquest 90%. Ara es llevarà a tots els llauradors per igual, tinguen les ajudes que tinguen, siguen de 1.000 euros o siguen de 1.000 milions d'euros, del que siguen, se llevarà a tots un 8,64. I a més, aquests fons es perdran. O sigui, ja no aniran al desenvolupament rural. I d'això es queixen els llauradors. Que damunt, que cada vegada tenen més diners, els nostres llauradors, que són la majoria minifundistes, damunt tenen aquest problema. O sigui, al final, els valencians no estem mai ben tractats per la PAC. Ni quan està manant el PP, ni quan mana el PSOE. Sempre han sigut la moneda de canvi. Sempre els valencians són la moneda de canvi en Brussel·les. Per tant, sempre s'ha negociat malament per als valencians. Sempre. No és cosa d'ara. Per tant, clar que teniu... Els dos, les coses que dieu són veritat. Tant uns com altres.
Per tant, això és el gran problema, que els valencians sempre estem maltractats. Nosaltres votarem a favor, perquè si ens poden donar algun milionet més, doncs mira, algun foradet taparem. Si no n'hi ha segon torn d'intervencions, sometem a votació. En part, vaig a donar-te en part també la raó de que estem maltratats, però no en agricultura soles. No, sí, en tot. Valencià paga i calla. I sobretot en el concert econòmic i social. En tot. En tot, en agricultura i en diners. Perquè en l'anterior legislatura, en el concert econòmic i social, els únics beneficiats van ser Andalusia i Catalunya. Van ser Andalusia i Catalunya. No soles l'agricultura. Sí que allí estan beneficiats, i el dona la raó en això. Però jo el que ha contestat a ell ha sigut en relació al PAC. Si eren 210 milions el que antes havia en l'anterior pacte, i ara resulta que jo vaig a recibir en el 14-20 més de 200 milions, segons les dates meues i del conseller d'Agricultura, jo estic referint-me al PAC, no estic referint-me en general a tot, estic referint-me a una cosa concreta que a mi em presenten per escrit. Jo no estic referint-me ara a una altra cosa, a esta. No estic d'acord amb les dates de que anem a recibir 40 milions. No és així. Són més... En desenvolupament rural, 42. De 210 a 42. Vostè parla així del PAC. N'hi ha dos xifres diferents. N'hi ha dos xifres diferents, Amadeu. Un és per ajudes directes, o sigui, pagaments directes, i un és per a desenvolupament rural. El desenvolupament rural està pràcticament acabat ja. Així la comunitat valenciana, per pressupost. Però són 210 milions, vostè ha parlat, així estic parlant de vostè, ara després ja vos ho desitjarem. Ha parlat de 210 milions, en un període 7-13. Jo li ho accepte, 210. Això és el que es va portar en l'anterior període. En el PAC. No, no, en desenvolupament rural. Així és el que posa el del PAC. No, no, lliste el penúltim punt. Jo estic d'acord, no hauríem de discutir més. Jo crec que ha quedat suficientment clar. Si anem a votar que sí. Doncs per això, com ja ho dic, anem a votar que sí. Però no estic d'acord amb les dates. Que jo tinc que anar contra València. No, no. Doncs és. No, jo ho he dit, que jo no tinc que anar contra ningú. Menys contra els valencians. Quan més aconseguis que millor, però que es diguin les dades bé. Sometem a votació, perquè si tots anem a votar tots que sí, doncs ja està. Vots a favor de la proposta? Sí.